El Barça es va imposar per 4-1 al Girona en el derbi català corresponent a la 29a jornada de la Lliga. Després de rebre l'empat a l'inici de la segona part, els blaugranes van reaccionar per acabar guanyant amb autoritat, amb un doblet de Robert Lewandowski i els gols de Ferran Torres i el d'en pròpia porteria d'un jugador del Girona després d'un llançament de falta de Lamine Yamal que va tocar Eric Garcia i que finalment la va marcar en pròpia porteria. Partit difícil el que va viure el Barça femení. Les de Pere Romeu van guanyar per 0-2 al Granada amb 2 gols en 2 minuts, en aquest cas de Vicky López i d'Alexia Putellas. El Barça Atlètic va guanyar el líder de la classificació, la Cultural Leonesa, per 2-0 i es tracta d'una victòria que dona certa esperança a poder-nos salvar de la categoria. En bàsquet, el dimarts van perdre a l'Eurolliga contra el Bayern per un punt, dijous van guanyar el Milan per 88-98 i el diumenge a la Lliga ACB vam superar el Joventut de Badalona per 86-93. En bàsquet femení vam tornar a guanyar, en aquest cas va ser la 8a victòria a la Lliga en un partit contra el Paterna que van guanyar per 3 punts. A l'handbol, doble victòria a la Lliga, que ens acosta cada vegada més a poder tenir aquest títol. El dijous van guanyar el León i el dissabte el Guadalajara. En futbol sala, victòria contra el Burela per 3-4 i Adolfo ha sumat el seu gol número 200 amb la samarreta del Barça. La mala notícia d'aquest cap de setmana? Doncs ve de l'hoquei patins, perquè després de 23 jornades sense perdre, diumenge van perdre a la pista del Noia Freixenet per 2-1 i es posa així fi a la ratxa d'imbatibilitat del Barça a la fase regular de la Lliga. Això és Ambaixades Blaugranes, el lloc on ens trobem els aficionats del Barça d'arreu del món. Me'n vaig i viatjo cap a Luxemburg. Jordi Gairín, com estàs? Bona nit. Doncs home, amb totes aquestes notícies que dones, com vols que estem? Estem cofois, una miqueta emprenyats per veure què estan fent allà al poble aquest del JR, que són una colla de trampes, com diuen. És una vergonya el que es veu partit rere partit, actituds tant de la Telemadrid com de l'entrenador, com de tot l'estament, que és una vergonya. Però bé, escolta, nosotros a lo nuestro, i anar fent. Nosaltres a guanyar, a sumar, i llavors hem de mirar pel retrovisor si ens cal. Deixa'm fer un apunt. Els periquitos aquest any s'estan comportant. Comportant en quin sentit? Home, van guanyar amb el Madrid i van empatar amb l'Atlético de Madrid, vull dir... Però tot i així ens segueixen caient malament, O no? O ja et cauen millor? No, home, a veure, això no es pot curar, però bueno, almenys es comporten aquest any una miqueta, tu. Bueno, ja és hora. Jordi, m'agrada molt escoltar aquestes paraules cap a tu i que marxi una mica aquest rancor i aquest odi que tenim cap a l'Espanyol. Jo també em sumo, amb aquest odi i rancor, no et preocupis. Periquito que vuela, ja saps de la cascola. Ja ho sabem. Que anem cap a Madrid. Josep Ramon Casas, com estàs? Com està la capital de les trampes? Bona nit. Doncs mira, aquí estem lluitant entre el poder del Barça, que pot amb tot, perquè l'equip està de conya, i els valors d'aquí. Els valors d'aquí que són que tots saben i tots estan reconeixent que van robar el partit el dissabte i que els hi és igual. Els hi és igual. Vull dir que aquest és el tema que sempre maneguem aquí, no? Però, bueno, molt content de com juga l'equip. Una altra golejada ahir 4-1, doncs vale, doncs perfecte. Anar marxant. I ara esperant el dimecres, a veure si som capaços de guanyar aquí, que suposo que sí, al camp de l'Atlètic, per poder jugar a la final de Copa. O sigui que perfecte, de moment perfecte. I ara ja, pensant en què tornarà el Ter Stegen, doncs ja tindrem un altre problema que pel Flick. A veure què fa. N'haurem de parlar d'aquest tema, també, però abans, doncs, Salva Torres, com estàs? Bona nit. Torno a fallar el micròfon del Salva avui. A veure, Jordi, parla. Acosta't, Salva. Diu ara? Ara. No entenc res. Alguna cosa feu vosaltres per ahir, No fem res. Això pot ser, o igual és alguna mà negra de Madrid que no vol que parli, o coses així. Potser és de Barcelona, la mà negra, Salva. Igual tens enemics més a la vora, sí. Però bé,
En principi, la Lliga està clar que van allà a un ritme ja de campions de Lliga que ara falta saber en quina jornada serà el Barça campió de Lliga. Per molt que el Madrid només estigui a 3 punts, que hagin de venir al Camp Nou, a veure, aquest Barça no l'atura ningú. Té una superioritat absoluta sobre tots els rivals. Una altra cosa és els tornejos del CAO. Aquí influeix molt la sort. És a dir, i a camp de l'Atleti Madrid, jo no ho veig clar. És a dir, l'Atleti Madrid ara necessita agafar-se la copa com sigui. I crec que utilitzarà un joc bastant agressiu per poder guanyar aquell partit i passar l'eliminatòria, perquè després ja arribes a la final, no? I després la Champions. La Champions és una moneda. És a dir, estàs fent molt bona temporada, però són detalls, tot són detalls. Mira, per exemple, el Paris Saint-Germain va tindre una victòria de campió davant del Liverpool. Per què? Perquè té aquella sort en aquell moment que la pilota dona el pal, en lloc d'entrar dins es passeja per la porta, allí no ningú la fot dins, i aquesta és la qüestió. Nosaltres vam tindre aquella petita sort en el gol d'Iniesta, en el gol de Kaiserslautern de Vaquero i en algunes altres edicions de la Champions. I però es posa molt interessant el final de temporada i crec que el més important és que el Barça està en les 3 competicions. Està viu. No sabem si podem parlar de triplets, jo vull parlar ara només del campionat de Lliga i l'altre ja vindrà. Oh, i tant, Salva. Avui el que farem i hem de fer, perquè fa setmanes que no fem, és una mica valorar la situació del Barça actualment i a més venim d'una setmana en el qual es va jugar el partit de l'Osasuna, aquell partit ajornat, ahir vam guanyar el Girona i ara ens toca aquest Atlètic de Madrid a la tornada de la Copa. Abans, però, Jordi, vinc amb tu perquè ens has de fer el repàs de les activitats de les penyes i a veure si segueixen amb el ritme ascendent que teníem, perquè recordo que fa 2 setmanes estàvem molt amunt, vam baixar una mica, avui què, baixem més o pugem una mica? Avui fotem una baixada d'aquelles de campionat, de campionat. Només tenim un parell d'activitats, deuen encara estar amb la ressaca de les calçotades perquè van fotre un munt de calçotades i ara aquesta setmana només tenim dues activitats, que és el dia 2 d'abril tenim una presentació a l'escola local de la Penya Blaugrana, la Pobla de Massaluca. I el dia 6 d'abril tenim l'Assemblea Ordinària de la Federació de Penyes de Castella i Lleó, es fa concretament a Valladolid, de la Confederació Castella i Lleó. I aquí s'ha acabat, no tenim més, no hay más cera que la que arde, com diuen els del poble de l'Ojoterra. Mira, justament el dimecres el Barça se'n va a Madrid. Josep Ramon, vosaltres heu preparat o saps si des de Madrid hi ha algun tipus de concentració per rebre els jugadors del Barça o esteu tots parats perquè no us donen entrades per anar a veure el Barça a Madrid? A veure, nosaltres aquesta vegada no hem demanat recepció, perquè normalment demanem recepció com a Federació de Penyes, demanem recepció al club. A vegades tenim sort i veiem algun jugador, a vegades només ve el directiu, coses d'aquestes. Però en aquest cas no ho fem perquè com que és entre setmana, vull dir que el partit és a les 9:15, doncs la recepció hauria de ser a la tarda, que la gent treballa i tal. Ja la següent l'hem fet pel dia del Leganés, que també n'hem demanat, i segurament la farem perquè aquest és cap de setmana i tal. Vull dir que aquest no hem fet res especial. També hem demanat les entrades de rigor, tampoc ens les han donat com de rigor és, i bé, doncs així anem, no? Vull dir, per tant, tindrem la penya plena, tindrem la penya, jo calculo que hi pot haver al voltant de 80, 90, 100 persones veient el partit el dimecres, i res, doncs a disfrutar i esperem que no es compleixi el que diu el Salva de que els de l'Atlètic aniran per totes i fotran llenya i coses d'aquestes, que espero que no i que podem guanyar. Esperem perquè tenim aquest empat en el marcador, que bé, doncs que no compta en aquest cas els gols fora de casa no valen doble perquè això ja es va treure, per tant
estem amb empat, vull dir, tot ve d'un gol i veurem. I no sé si els nostres jugadors estaran preparats per viure una pròrroga i uns penals. Però podria ser de que això succeís, però bueno, ens quedem així. Salva, vinga amb tu, perquè ens has de fer un repàs de la història i no sé si avui em comentaràs algun personatge en especial. Sí, però primer vull dir-li al Jordi que tu estigues tranquil perquè el cap de setmana llarg del pont de l'1 tindràs molta feina explicant, perquè el dia 1 estarem en Golmés, el dia 2 estarem en Prats de Molló i el dia 3 estarem en Valladolid. Imagina't tu quin turmalet tenim aquell cap de setmana, no? Però bé, anem a la història, el dia d'avui. El 31 de març, el primer partit que juga el Barça el 31 de març, això li agradarà al Jordi, va ser un partit amistós contra l'Espanyol i el Barça va guanyar per 7-0. M'agrades. Amb 3 gols de Gamper, 3 de Mayer i un de John Parsons. O sigui, que ja començàvem bé un 31 de març. I barrejant una mica el 30 de març i el 31 de març, us diré també que el 1946 es jugava l'últim partit de Lliga entre el Barça i el Sevilla. Finalment, si guanyava el Barça era campió de Lliga. Si empatava o guanyava el Sevilla, el campió era el Sevilla. Al final van empatar en un gol de Bravo i la Lliga se'n va anar cap a Sevilla, que si no va malament crec que és l'única Lliga que ha guanyat el Sevilla i ens l'hem regalat a nosaltres, no? Aquell dia precisament s'estava morint un personatge del que ja parlarem algun dia, que és mossèn Lletuga, el mossèn Lluís Sabater, i estiguent ja en el llit, ell va preguntar en els últims alers de la vida com havia quedat el Barça. I li van dir, no, hem guanyat la Lliga, el Barça ha guanyat. Era mentida, evidentment, però el pobre mossèn se'n va anar cap a l'altre món en un somriure, no? A partir d'aquí, també vull destacar també que en 1957 es va jugar un partit amistós entre el Girona i el Barça, que precisament és l'únic antecedent que tenim del Girona-Barça. El Barça va guanyar 2-3. Bé, el 30 de març, atenció al fet. 1913. Es juga el Campionat dels Pirineus Orientals, Challenge International del sud de França o Copa de Pirineus. Depèn cada un com ho digui. I el Barça juga contra el Casual. I el Barça va guanyar 7-0. Sabeu qui era el Casual? Resulta que van haver uns jugadors del Barça, els jugadors eren amateurs, i el Gamper estava contra el professionalisme, totalment. I aquells jugadors del Barça van agafar i van decidir que se n'anaven a València a fer un partit per ells sols. Doncs bé, quan van tornar, o no sabem si van arribar a anar, el Gamper els va agafar i els va fotre tots fora del Barça. Entre ells hi havia grans jugadors com els germans Comamala, els germans Wallace, el Quirante, que era el secretari del club, també havia estat, i molts altres. Doncs bé, aquests altres jugadors, que eren tan bons, van fundar un club que es va dir el Casual. I, precisament, quan van jugar contra el nou equip del Barça, van perdre 7-0. I va ser quan la famosa frase de Gamper, la força està en la nostra samarreta i el nostre escut, i no pas en els jugadors que la vesteixen. I té una gran realitat que ha passat una de tantes de Gamper que ha anat a través dels anys. Bueno, també us recordo, que aquí sí que ho recordareu, Jordi i Josep Ramon, que tal dia com el 30 de març del 1988, el Barça guanyava la final de Copa contra la Real Societat a Madrid. Una final de Copa que va ser molt poc celebrada en la gran majoria d'assistents que eren de la Real Societat, perquè un mes abans havia hagut el motí de l'Hespèria famós i la qüestió estava molt, molt tensa. Això va esdevindre l'arribada de Johan Cruyff com a entrenador i una nova era que es va conèixer com el Dream Team. I tenim els dos personatges d'avui.
Dos personatges, per què els dos? Perquè els dos van morir el mateix dia, però en diferents anys. El primer és un homenatge a una persona que per a mi s'està fent una injustícia en ell, que és Iñaki Peña. I d'això ja en parlarem, suposo, durant el programa. Doncs bé, no vaig a parlar d'Iñaki Peña perquè està ben viu i ben actiu, però sí que parlaré de Pere Extrems. Pere Extrems Navarro. Pere Extrems era de Mataró, va estar als anys 50 al Barça, primer havia estat a l'Espanya Industrial i al Condal, on eren els filials del Barça. Va donar el cas que jugant Pere Extrems de porter, el Condal va pujar a primera divisió. I és l'únic fet que s'ha donat en la història d'un equip i el seu filial estar en primera divisió, com va passar en la temporada 56-57. A partir d'ahir ja va pujar al primer equip en 1957 i en el 59 ja va deixar el Barça. No obstant això, va jugar la final de Copa. Clar, aquí tenia per davant Pere Extrems, el gran Ramallets, i era impossible desbancar-lo. Però no obstant, li van deixar jugar la final de Copa en el 59 i el Barça va guanyar per 4-1 amb Pere Extrems de porter. Va acabar la seva carrera primer 3 anys en el Valladolid, després en el Llevant, en el Badalona, i va finalitzar en el Mataró i es retirar en 1967. Pere Extrems va morir molt jove i per una qüestió d'una malaltia renal que va tenir, que va arrossegar durant molt de temps. I el segon, que també va morir tal dia com avui, és James Francis Bellamy. No us sona de res, oi que no? Doncs bé, aquest senyor va ser l'entrenador del Barça que va guanyar la primera edició de la Lliga Espanyola. És a dir, una lliga que no va ser la temporada 28-29, sinó, sí que és la temporada aquesta, però es va jugar íntegrament en els primers mesos de 1929, perquè eren 10 equips només, i el Barça, malgrat que el debut de Bellamy a la banqueta van perdre 5-1 en camp del Bilbao, el Barça es va refer i va saber guanyar aquella primera edició. Va estar un any més en el Barça, va guanyar la Campionat de Catalunya, que en aquell temps era molt important, i després la part negativa és que en la temporada 30-31, la tercera de James Bellamy, doncs bé, el Barça va perdre 12-1 en camp del Bilbao, que és el rècord de golejades en la Lliga i el tenim en contra, desgraciadament. I per finalitzar, vull fer-vos una miqueta de preocupació, perquè veig que esteu molt feliços, esteu molt contents, molt tranquils. Gràcies per venir-nos a fotre'ns la nit. A mi, quan veig la gent tan tranquil·la, dic, vaig a moure una mica la cosa a veure què passa, perquè si no sembla que estan morts, no? Doncs bé, quin dia és el dia del Barça-Atleti Madrid? L'Atleti Madrid-Barça, és el dia 2 d'abril, oi que sí? Sí? Què passa? Molt bé. Doncs només hi ha un referent de Barça-Atleti Madrid des de 1933 i va ser en camp del Barça, un amistós que el Barça va guanyar 2-0. Ara bé, si ens anem a partits de Copa, el Barça no ha guanyat cap partit de Copa un 2 d'abril. És més, ja en 1922, fora de casa, un Sporting 1, Barça 1, i en 1916, un Madrid 4, Barça 1, que és aquella famosa final de què us vaig parlar dels 4 partits. És a dir, no hem guanyat mai. Però si ens anem a les eliminatòries, en 1916 juguem una eliminatòria de Copa, la perdem. En 1922, sí, aquesta la vam guanyar, la de l'Sporting, que m'he referit. En 1944 juguem una Copa de la Federació Catalana que perdem contra el Reus fora 4-3. En la Recopa, en el 69, empatem en camp del Colònia. En el 86, en la Copa d'Europa, perdem 3-0 en camp del Göteborg. I en la Copa de la UEFA, 1996, empatem en camp del Bayern 2-2. El Göteborg tenia molt pitjor Alonso, home. Sí, home. Bueno, parlem del 2 d'abril, no de 15 dies després.
15 dies després la cosa canvia molt. Gràcies, Però el Salva, 2 per la d'abril teva aportació al programa d'avui. Ja pots marxar ja puc tranquil·lament. marxar. Ja us he aiguat la festa, doncs vinga. Jo tinc un comentari a fer. Tampoc ens fa falta dimecres guanyar, eh? Vull dir, perquè jo crec que està tot programat, perquè jo tinc un viatge l'endemà i surto molt d'hora amb l'avió. Estic convençut que començant el partit a l'hora que comença hi haurà pròrroga, penaltis i no sé què. O sigui que no ens fa falta guanyar. Jo crec que serà empat i després ja tot el que vingui. Espero que si hi ha penals canvien el Chepnik i entre el nostre Iñaki Peña i aleshores sí que tenim moltes possibilitats de passar la ronda de penals. Mira, l'Iñaki Peña, justament, que es va morir el seu pare, que es va fer un homenatge abans del partit de l'Osasuna, i jo volia comentar el partit de l'Osasuna perquè no sé si us en recordeu del penal, doncs, que el primer el va fallar Dani Olmo, el va celebrar l'àrbitre, no sé vosaltres si heu pogut recuperar les imatges, Sí. però es veu clarament com l'àrbitre celebra que Dani Olmo hagués fallat aquell penal, i llavors no sé si es va poder veure la cara de l'àrbitre quan va veure que s'havia de tornar a repetir el penal perquè el defensa de l'Osasuna s'havia avançat i que després aquell, doncs, l'Olmo no el va fallar i el va tirar pel mateix cantó, amb dos nassos el tira pel mateix cantó. Un penal que em va de perles perquè parlem del penal del dia del Girona, del Fermín, no penal a Fermín, i amb els àudios del VAR que han sortit, que no sé si els heu pogut escoltar, però no sé si allà hi ha alguna cosa que no rutlla del tot bé. Jordi, vinc amb tu perquè el Fermí és amic teu de tota la vida i sé que segurament doncs, encara estaràs més cabrejat que tots nosaltres per aquesta situació. Com ho vas viure, això? Home, bastant de jutjat de guàrdia. Això que dius dels àudios, els que s'han publicat a la premsa estan tallats, vull dir, no surt tot. Surt només una part que, bueno, és que l'àrbitre es va costellar, va veure només una imatge, sembla ser, i ja va decidir. Vull dir, és de jutjat de guàrdia. La campanya que han estat fent els de Telemadrid i des del Madrid. A veure, quantes hores van passar des que van jugar contra l'Osasuna a que van jugar? Perquè a sobre, que ja no feien les 72 hores, a sobre ens en van treure una, que hi havia el canvi d'hora, me cago en dent. Exacte. Tots la van perdre aquella hora, però també compta en les 72, perquè, clar, a més ens posen el partit. Si juguem el dijous, hauríem de jugar com a molt d'hora el diumenge a la nit, i ens el posen a la tarda a l'hora perquè els nens el puguin anar a veure, que em sembla molt bé i tot lícit, no? Però sí que és veritat que amb tota aquesta campanya que està havent-hi per deixar 72 hores de pur rigor entre partit i que no s'està complint, que llavors vinguin els de Madrid per queixar-se i nosaltres no ho podem fer. Ah, no, que si el Barça ho fa som uns ploramiques. Va, home, va, no ho sé. Això és el que jo penso. Josep Ramon? A veure, jo crec que estem parlant de lo de sempre. O sigui, de les campanyes aquestes que ja tant se'ls hi fot. És igual que es noti que no es noti. Vull dir, que un àrbitre faci això, que va fer el gesto així com dient bé, que ha fallat el penal, és impressionant. Les declaracions, no sé si les heu sentit de l'Unin ahir, o abans d'ahir del partit. Sí. És que està parlant directament d'ajudes. És que hem de guanyar sense ajudes, hem de guanyar tal, hem de millorar el joc, perquè, esclar, amb ajudes, tal... I després li tallen. I ja han començat a dir que si no era veritat... És que tothom és conscient del que està passant. Però, això sí, després hi ha 4 fulls dient que tot el món dels àrbitres està manipulat, que van en contra d'ells, que no sé què, no sé quantos... I, escolta, tu el que veus no és això. No és això. Hem vist un partit escandalós de l'altre dia amb del Madrid, un penal, aquest que ens treuen del Fermín. Vull dir, és que tot és en contra, Fins i tot el femení, fa un diumenge, amb el Madrid. No poden guanyar-nos mai, però aquell dia, mira, tenim una jugada, vinga, fora de joc, que no sigui. Ens és igual. Ja és així. I nosaltres els guanyem perquè som molt bons. Però, desgraciadament, tenim tot l'estament en contra. Però nosaltres no ens queixem. Nosaltres guanyem. Però ells no. És el que deia abans. Els valors que ells tenen són uns altres.
Ells són conscients de que han robat, però tant se'ls hi fa. És igual. I dic, nosaltres tenim uns altres valors. Nosaltres ens tiraríem dels cabells, no sé què. Diu, escolta, això no pot ser. Però ells no. Ells no. Aquesta és la diferència que hi ha entre un equip i un altre. I això el que deia el Flick l'altre dia, que també s'ha emprenyat l'Ancelotti, quan va dir nosaltres som el Barça, no som el Madrid. I jo estic molt orgullós de ser del Barça. Això és el més maco que he sentit últimament amb una persona que és alemana, que no és catalana, que no és espanyola i que no tindria per què ser del Barça ni tenir aquest sentiment, no? Pues el té. I això és lo maco. El Salva abans ha vingut a... Bueno, ens ha donat l'estadística del dia del partit de l'Atlètic. Salva, tinc una estadística per tu, única i exclusivament per tu, perquè l'he llegida avui a Twitter, que l'ha deixat el meu gran amic i company Martí, i posa doncs, que tal data com ahir va ser l'últim partit que va perdre Chesney en un partit de clubs. Quina opinió tens al respecte? Fa un any que aquest home no perd un partit amb el seu club que estigui en aquell moment. Si ha estat 7 mesos de vacances, comença a descomptar. A veure, sí, jo no perdo un partit de futbol des de fa 10 anys. Imagina't Jo no n'he perdut cap, em sembla. No n'he jugat cap, o sigui que, clar, és així, és molt fàcil. A veure, jo el tema aquest de Flick, a veure, què ha de dir Flick? Si Flick li haguessin pagat més diners per anar al Madrid, hagués anat al Madrid i ara estaria dient el contrari. Són gent que són mercenaris. Van aquí, van allà, bueno, està fent una bona tasca, enhorabona, molt bé, per això se te paga, evidentment, i punto. És a dir, totes les declaracions que puguin fer, és igual com la gent de Madrid. Per què estem tan pendents del Madrid? Quan tenim aquí a casa coses de què parlar, bones i no tan bones, i he d'estar pendent jo del Madrid, aquests mitjans de comunicació triomfen perquè els mireu, perquè els escolteu, perquè si ningú compra un diari, si ningú sent ninguna ràdio de Madrid, ni ningú sent això, ja veureu vosaltres com se'ls acaba el xollo, però els interessa aquest xup-xup, perquè la gent es connecta, ja té de què parlar. A mi m'importa un bledo com quedi el Madrid, ni com... Jo el que vull és que els nostres guanyen. I si els nostres guanyen, el Madrid que et digui missa. L'altre dia, no sé, crec que va remuntar contra el Leganés, no? Una cosa així, que anava perdent o alguna cosa així, vaig escoltar. Molt bé, enhorabona, bé, vale, molt bé, perfecte. Però tu saps que estàs patint per guanyar uns partits i nosaltres els guanyem d'una forma solvent. A mi qui em preocupa és l'Atlètic Madrid el dimecres i qui em preocupa és el Dortmund i després el Bayern Múnich. Això és el que em preocupa. La Lliga Espanyola, ja us ho dic, aquí vindrà el Madrid i a lo millor li cau una mà. Si el Barça juga, que no té un mal dia, li cau una mà, perquè és que estem en un estat de gràcia. Estem potents, allí marca gol tot Déu. El Ferran Torres el volien fotre fora fa 4 dies. En recordeu-se'n, i jo el primer, I ara el tio, cada vegada que entra, mulla. Que entra 10 minuts, mulla. Que juga tot el partit, en fa 2. I així anem. És a dir, clar, això és una garantia, tindre gent així. El Rafinha te la tira des de casa seva i entra dins per l'escaire. Quan hem pensat això del Rafinha? I penso que el Rafinha, si posen 100 milions damunt de la taula, jo el vendria aquest estiu, perquè seria una forma de guanyar diners, perquè també el lloc de Rafinha el tens ben cobert per tot arreu. Però bueno, això és una altra història. I a partir d'ahir, doncs bueno, a veure què passarà. Però deixem el Madrid tranquil ja, que no val la pena. És que posem en solfa les nostres misèries, parlant sempre del Madrid. No, el Barça, que som el millor club del món, i ja està, i s'ha acabat. I ells no ens arriben ni a la sola de la sabata, a ningú nivell ni a nivell internacional. Jo vull fer-vos una pregunta a vosaltres. Mireu els partits del Madrid? Perquè jo, en el meu cas, jo crec que els únics partits que miro del Madrid és quan juga contra el Barça, i si hi ha algun de Champions aquests últims anys, un Madrid City, que també els he vist, o algun Madrid Atlètic de Madrid, també. Però jo, sincerament, estic asseguda al sofà de casa meva i veig que a la cartellera hi ha un Real Madrid Leganés i jo em poso la sèrie, la veritat. Vull dir, no és que em tinc devoció per mirar què està fent el Madrid, no? Però llavors tu estàs veient
el resultat i estàs veient tot l'atracament que li estan fotent al rival del Madrid, i allà jo ja és quan em cabrejo bastant. No sé. És que, a més, Salva, jo seria de la mateixa opinió si no estés visquent a Madrid. Si no estés visquent a Madrid, jo passaria del Madrid, totalment. O sigui, jo t'entenc a tu perfectament. O sigui, no res, el meu és el Barça, veure jugar bé, guanyar i prou. Però és que aquí és molt fort, És molt fort. Aquí hi ha una pressió que, evidentment, ni el Jordi, per suposat, a Luxemburg, però tu tampoc, ni la Queralt tampoc, la tenim. I aquí és pressió constant. Aquí és anar-te tocant els pebrots, i dir, escolta, ja està bé, que mira el que feu. Els tens per tot arreu, no? Per tot arreu. I menys mal que últimament, sobretot aquest any, bastant sempre, però els atlètics aquest any estan molt disparats contra el Madrid, per lo que els hi ha passat a la Champions, i altres històries que els hi han vingut de més enrere, però aquest any estan molt emprenyats amb el Madrid. Amb la qual també van fent una miqueta de vida. Sí, però això no vol dir que el dimecres, que evidentment tenen l'obligació de salvar la temporada eliminant el Barça i passant a la final de Copa, faran tot el possible. I faran probablement més que contra el Madrid. S'ha de tancar el cercle, perquè l'Atlètic de Madrid va començar jugant la Copa del Rei a Osona contra el Vic, un partit que jo vaig veure en directe, que estava allà al camp, i un Atlètic de Madrid, que no sé si us sabíeu, però ha estat convidant els jugadors i a l'estaf del Vic perquè vagin a veure certs partits. El dia de l'Atlètic Club de Bilbao crec que hi van ser-hi, i no sé si per aquest dimecres amb el Barça els hauran convidat, crec que no, perquè al ser entre setmana i com que tots estan estudiant o treballant, doncs no hi poden anar-hi, no? Però seria molt bonic tancar el cercle, que el Barça guanyi el Metropolitano i amb els jugadors del Vic a la grada. Això per mi seria una felicitat extrema. Ja m'ho penso, ja em poso feliç només de pensar-ho. Volia demanar-vos també un altre tema, perquè l'Eric Garcia va complir 100 anys amb la samarreta del Barça, i a més ho va complir amb el seu anterior equip. 100 partits. He dit 100 gols? Has dit 100 anys. He dit 100 anys. Sí, passaria la història del futbol, Sí. Volia dir 100 partits, i aquí, Salva, és on jo vull que tu intervinguis, perquè Eric Garcia, 24 anys, 100 partits amb la samarreta del Barça, si segueix aquest ritme podrà estar dels màxims més amunt, no? Perquè estem parlant d'un jugador que és molt jove i que ja ha assolit aquesta efemèride, però això també es reivindica per al simple fet de dir que quan un jugador de casa se'l posa des del principi o es compta amb ell, és normal que també siguin aquestes xifres, no? Sí, clar, però Eric Garcia, vols dir tu que durarà molt? No, perquè ara farem, no? estic segur que el senyor Flick demanarà un central alemany, com que no tenim bons centrals, demanarà algun amiguet seu de cara a l'estiu que ens costarà 30 o 40 milions i ja estarem ahí. És a dir, ja m'ho veig venir. Però bé, i em sap greu ser tan crític en aquest senyor, però jo no m'ho acabo de veure clar. Veig, sí, que tenim una cantera meravellosa, però ja veurem què passa. Vosaltres, Jordi, Josep Ramon, què opineu d'aquest tema? Home, jo crec que l'Eric no és un exemple de jugador que hagi tingut la continuïtat com per demostrar, perquè faci uns números fins ara com els que va fer el Xavi o Puyol o el Messi o el Busquets, no? Jo crec que serà una carrera segurament perquè no s'ha consolidat mai a l'11 titular. Vull dir, el Lamine d'aquí 4 dies els portarà als 100, si no els porta ja. Vull dir, és que no sé quants han de portar amb la samarreta del Barça. Sí, jo francament, crec que no arribarà als 200. Per desgràcia, perquè és molt bon jugador. Exacte. Tot això ho estàvem fent doncs, perquè avui
el Salva em sembla que s'ha descuidat alguna efemèride, perquè fa 40 anys que el Barça va jugar a casa com a campió de la Lliga a la temporada 84 i 85, va guanyar l'Sporting per 2-0 amb gols d'un dels nostres convidats que teníem amb nosaltres, que ha arribat, el Paco Clos, exdavanter del Barça de la dècada dels 80, i per això doncs, també l'hem convidat per poder recordar aquesta efemèride i jo perquè me l'expliquin, perquè no la vaig poder viure. Paco, com estàs? Benvingut de nou al programa. A veure, primer de tot. El micro. Obre el micròfon. A baix a l'esquerra. I, ja que hi ets, posa el mòbil en horitzontal. Això passa perquè són coses que passen en el moment, però nosaltres ho solucionem. Ara sí. Ara has de tocar el botó de baix a l'esquerra que hi ha al micròfon, que el tens apagat. A veure... A baix, si estàs amb el mòbil... Ara. Com estàs? Bona nit. Hola, bona nit. Doncs la veritat és que molt bé. Disfrutant d'aquest Barça, no? Sí, la veritat és que sí. És un orgull veure aquesta canalla gent tan jove i donar el rendiment que estan donant és per sentir-se orgullós. He recordat aquesta efemèride que avui fa 40 anys. Tu te'n recordes d'aquest partit de l'Sporting que va guanyar per 2-0 i vas fer un gol juntament amb... Em sembla que va marcar també a Rojo. Explica'ns una mica què recordes d'aquell partit i d'aquella copa, d'aquella lliga va ser. Bueno, lo de la Lliga, increïble. O sigui, va ser increïble perquè feia 11 anys que no es guanyava la Lliga. Des de l'última Lliga va ser quan estava Cruyff i la van guanyar en Cruyff, al 74. I, bueno, el que vam viure nosaltres... o sigui, jo no l'havia vist mai i penso que no ho veuré mai més. O sigui, perquè ara s'han guanyat títols, s'han guanyat Champions, però viure el que vam viure nosaltres quan van arribar amb l'autocar, o sigui, la gent que hi havia al carrer, bueno, és que és per emocionar-se, sincerament. Jo mai havia vist tanta gent al carrer com vaig veure quan van guanyar la Lliga nosaltres. És a dir, l'últim referent que tenim ara mateix del Barça celebrant la Lliga va ser la de Xavi, que es van muntar aquells 2 autobusos, també amb les jugadores del femení, també va reunir moltíssima gent. Aquesta és l'última referència que jo tinc i que tenim tots després de guanyar un títol de Lliga. Comparant-ho amb aleshores, quines són les diferències de la rebuda que vau tenir vosaltres en aquell moment amb la que van tenir potser en el campionat de Lliga més recent? Jo penso, sincerament, que hi havia més gent quan nosaltres vam guanyar la Lliga, o sigui, que ara, com la que tu m'has dit, perquè, o sigui, feia 11 anys que no es guanyava res i la gent va sortir al carrer, és que era la gent gran, o sigui, la canalla, o sigui, va ser increïble, o sigui, nosaltres, no jo, perquè ho hem comentat moltes vegades amb el Rojo, amb el Calderem, amb el Moratalla, o sigui, la gent de casa, o sigui, mai havíem vist una cosa així, sincerament. I després de veure viscut el que hem vist també després a la tele quan han guanyat algun títol, o sigui, la nostra va ser increïble, sincerament. I això de que dius que costa una mica d'imaginar-ho, com es dorm aquell dia? Jo vull... perquè, clar, jo ja a mi em costa de vegades dormir quan el Barça guanya i quan el Barça perd, és a dir, per les dues vessants. Tu que ho vius des de dins i estàs veient i que rebeu tot aquest recolzament per part dels aficionats en un moment en el qual heu guanyat un títol, com es descansa? Bueno, sincerament no es descansa perquè estàs tan emocionat, o sigui, estàs tan content que, bueno, el de dormir és el de menys, no? O el que estàs és visquent una cosa que potser no l'hem tornat... O sigui, nosaltres no hem tornat a viure mai més. I viure com ho vam veure nosaltres, o sigui, l'emoció que sents i això, és que no té lloc per descansar, per dormir. O sigui, estàs sempre, no un dia, o sigui, i 2 dies també estàs amb la il·lusió, amb l'emoció, amb la gent que et para, que et felicita, o sigui,
És que va ser una cosa increïble. No sé si vosaltres, companys, voleu comentar-ho. Vosaltres jo crec que recordareu fa 40 anys, jo no, per tant, jo ja us deixo a Jo, vosaltres. jo me'n recordo perfectament. Però jo tinc una pregunta per curiositat, per comparar-ho en el moment actual, i és a nivell d'entrenadors. És a dir, clar, vosaltres teníeu el Terry Venables, que era un senyor anglès, que de castellà no devia parlar gens, que és exactament el mateix que ens trobem ara amb el Flick. Llavors, a dins del vestuari, com us comunicàveu? Hi havia un traductor, un intèrpret, o era així Sí. una miqueta... No, sí, sí. O sigui, ell parlava i tenia el traductor, que era el Ceballos, un tal Ceballos, que era el que, bueno, ell deia el que volia i ho transmetia a nosaltres, no? I així era com ho entendíem nosaltres. Però una cosa, si l'entrenador estava cabrejat, el traductor també posava èmfasi en que estava enfadat? O com anava això? Perquè, clar, és Bueno, no. interpretació, també. No posava l'èmfasi d'enfadat igual, però sí que demostrava i deia que estava molt cabrejat i estava enfadat i això, perquè, clar, és que si no, nosaltres no... Si ens diuen qualsevol cosa que està enfadat i nosaltres no sabem el que ens diu, a nosaltres ens donava el mateix. Això estem parlant quan esteu a dins del vestuari, però quan estàveu al camp, perquè clar, Sí. ja, entre que ja costa escoltar l'entrenador amb els crits de la gent i l'ambient i tot, feu més per signes, no? Suposo que és que també els del que fan ara. Bueno, quan estàs al camp, sincerament, o sigui, és difícil escoltar l'entrenador perquè tothom està cridant i tens que acostar-te a la banda on està ell i ell et comunica en tu i amb l'intèrpret que teníem nosaltres, no? Però és que si no, no t'enteraves de res, perquè en la gent xiulant, per exemple, si jugaves fora o si estàs a casa, la gent que t'aplaudeix i això, o sigui, és molt complicat escoltar el que et diu l'entrenador. Jordi, volies fer una altra repregunta o no? Sobre No, el tema? bueno, ja tornem a preguntar, però que entrin el JR i el Salva. Cap problema. Bé, Josep Ramon, vinc amb tu? Sí, bueno, jo recordo molt especialment aquella lliga, perquè aquella lliga nosaltres era el primer any que estàvem funcionant com a penya, la penya del Cercle Català de Madrid, i va ser el primer desplaçament gros que vam fer. Vull dir, vam anar a Valladolid a veure aquell partit i bueno, va ser impressionant. Hi havia penyes de tot arreu, el camp era mig del Barça, la meitat del camp era del Barça, i bueno, aquell famós penal de l'Urruti T'estimo, que bueno, va ser impressionant. I bueno, i era un altre moment. Encara jo recordo haver-te vist per allà, com a tots els jugadors, a l'hotel, que anaves a l'hotel, veies els jugadors i tal. No com ara, que ara és molt complicat veure els jugadors, però jo recordo haver parlat amb molts jugadors aquell dia, no sé si amb tu, però amb molts jugadors a la sortida, abans del partit, etc etc. I bueno, era un altre ambient, no? Diferent del d'ara. Aquella generació que vau tenir vosaltres, que comentaves tu ara, del Clos, del Rojo, del Moratalla, tota aquella gent, com eren a nivell personal? Tu tenies una amistat especial amb ells o tenies algú més fora d'aquest ambient que fos més amic teu? No, home, tenia pràcticament tots hem jugat, hem sortit de la pedrera, hem jugat junts molts anys i sobretot jo amb el jugador que per mi és el meu germà i de sempre ha sigut, és el Rojo. Amb el Rojo sempre ens hem portat molt bé, dormien junts, o sigui, per mi és el meu germà i ell ho sap i té la seva família. O sigui, i després, bueno, amb el Calderé, amb el Ramon, el Calderé, amb el Moratalla, amb el Manolo, tota aquesta gent, el Lobo Carrasco, nosaltres ens reunim i ens veiem i alguna vegada, a millor cada 2 o 3 mesos, anem a fer un dinar i estem junts, no? O sigui, que viure, recordes moments de quan estaves jugant i això, i, bueno, és una alegria quan recordes moments, anècdotes de lo que va passar o alguna cosa, i, bueno, és maco.
aquella maleïda lesió que va tenir el Rojo, el pobre, no? Perquè realment el Rojo estava en un moment espectacular, no? Sí. Això que va ser un descobriment, a més també començant de gran, perquè vull dir, no és com ara. Ara et surt el Lamine Yamal amb 15 o 16 anys, però llavors no sé si em sembla recordar que el Rojo va pujar poder amb 28 anys o una barbaritat, no? Bueno, Poder una mica menys. Però... el que va pujar en més anys va ser el Calderé, el Ramon. Calderé. Sí, sí. El Rojo va pujar, bueno, jo vaig pujar en 21 anys, en 22, i ell en 23 o alguna cosa així. Però que costava molt, o sigui, arribar al primer equip, o sigui, jugar com ara la gent jove que té l'oportunitat de jugar ara mateix sent joves, nosaltres abans això no ho teníem. És com tu has dit, o sigui, ha canviat tot tant. En les concentracions, per exemple, nosaltres marxàvem un dia abans. Jugaves el partit el dia següent. Després et quedaves a dormir i tornaves el dia després del partit. O sigui, ara tot ho fan al mateix dia. Les penyes, la gent podia entrar a l'hotel, ens veien a l'hotel, nosaltres sortíem al carrer també. O sigui, tot això ara és impossible. O sigui, jo veig als jugadors i dius, però aquests jugadors, o sigui, no parlen amb els aficionats, o sigui, no ho sé, és que ho trobo molt raro. I justament, anava a dir, justament amb això, perquè clar, els futbolistes el que feu és viatjar moltíssim. I jo vaig estar veient una entrevista, no recordo quin jugador era, però que deia que per al futbol havia viatjat com a no sé quants països, però que clar, que va al país, que va de l'avió a l'hotel, de l'hotel a l'estadi, de l'estadi a l'hotel i de l'hotel a l'avió. És a dir, que no visita. Vosaltres quan aneu imagina't que ara vas a una ciutat que et fa molta il·lusió visitar-la i no pots sortir d'un hotel. Vosaltres sortíeu i us movíeu per la ciutat, amb certa prudència, òbviament? Sí, nosaltres ens deixaven sortir. O sigui, nosaltres arribàvem a l'hotel, per exemple, a millor arribaves al migdia i després de dinar feies la xerrada o anaves a dormir i després et deien podeu sortir fins a l'hora de sopar, a millor 2 hores, no? Et donaven i en aquestes 2 hores podies sortir a veure la ciutat. I nosaltres sortíem, quasi tot l'equip. Que això és com quan vas a les colònies i tens allà al mercat a l'horari temps lliure, que dius, bueno, doncs vinga, va, anem a aprofitar el temps lliure. M'ha recordat això com quan anàvem de colònies. No, però és, o sigui, amb els aficionats ho vius i ells ho viuen també, perquè anar pel carrer i parlar amb ells i això, o sigui, no és el mateix que ara. Ara, per parlar amb un jugador, tens que demanar cita i hora. I a veure si te la donen, això és un altre tema. Sí. Josep Ramon, volies fer alguna altra pregunta o em vaig al Salva? Tu vas coincidir amb el Schuster, no? Que després ja va marxar, perquè va marxar l'any següent. Però què tal era com a company i com a jugador? Bueno, com a jugador excepcional, evidentment, no? Com jugador, un jugador increïble. O sigui, jo crec que en la seva posició no ha hagut un altre jugador com ell. O sigui, era boníssim. I després, com persona, bueno, era una mica raro. Raro perquè, bueno, ell a l'habitació anava a dormir sempre sol, o sigui, en la concentració, ell sempre dormia sol, no dormia amb companys, i després la seva dona doncs, el controlava una mica i era complicat conviure amb ell, però era bon nano, era un tio sensacional. A mi em van explicar una anècdota una vegada el Marcos i el Julio Alberto, que no sé si tu estaves en aquell ajo, però t'ho explico, perquè, bueno, ja saps com eren els dos, no? Que eren molt de la broma i tal. Sí. I diu que un dia que havia sortit la dona del Schuster a la portada de l'interviu, i bueno, la portada i a dintre de l'interviu, no? Sí. I que un dia diu que havíeu forrat tots els vestidors amb les fotos de l'interviu de la dona. Sí. I a veure quina reacció tenia, no? I sembla ser que va entrar el Schuster i va dir aquesta de puta madre. Sí. Això és el que explicaven el Marcos i el Julio Alberto del Schuster. No, és veritat, perquè el Pichón, el Marcos, que en paz descansi, i el Julio
era això, eren de la broma i sempre estaven fent bromes bueno, i sí que va passar una cosa així perquè va sortir la seva dona en l'interviu i sí, ell s'ho va aprendre molt bé, la veritat. Home, i tant, tenia la seva dona al vestuari, home, hauria sortir a jugar a futbol d'una manera excepcional. Ningú podria amb ell. Salva, digue'm tu, alguna pregunta, alguna qüestió a destacar amb el Paco? Sí, bueno, perquè a més en el Paco hem coincidit en conferències, col·loquis, trobades de penyes, i a mi, a banda de destacar la seva qualitat com a futbolista, que és inqüestionable, el que vull destacar és la seva qualitat humana. Dir, una persona que arriba a un acte que no li molesta la gent, que allà passen 2, 10, 20, 40 persones que demanant-li autògrafos, demanant-li una foto, i amb tota la paciència i amb l'alegria, i es veu que està a gust en aquells llocs, doncs això és una cosa que és digna d'admiració i lloança, la veritat. I això és una de les coses que més m'agrada dels jugadors. Aquesta connexió amb la gent que es volca per ells quan estan en l'estadi o bé fora de casa. Jo m'agradaria preguntar-li, aquell any que va guanyar la Lliga, que va ser l'any del teu esclat, perquè està clar que a tu el va descobrir Menotti, però després ja el teu gran boom va ser ja en Terry Venables. Sí. No creus que en aquella pressió tan bèstia que en la que jugàveu tots els partits, que anàveu a menjar-se a l'equip contrari, pressionant tu, el Rojo, l'Archibald, des de darrere també tenies que ser el Sánchez, el Calderé, no creus que us va rebentar en un any? És la meva percepció. Bueno, el que està clar és que, bueno, la forma de jugar que va portar el Terry, primer, no em va descobrir el Menotti. A mi el que em va donar la primera oportunitat va ser Udo Lattek. Sí. Jo vaig debutar amb Udo Lattek al camp de l'Atlètic de Madrid. Exacte. I després sí, ja vaig pujar al primer equip i va vindre Menotti i després va vindre Terry. En el que em deies de Terry, bueno, el primer any que va vindre aquí va vindre sent un treballador nato, o sigui, perquè li agradava treballar i feia pressing i nosaltres teníem que pressionar des de la defensa al davanter i bueno, va ser una forma de jugar que cap equip se ho esperava, que el Barça jugués així. Ens va sortir molt bé, sincerament, però bueno, jo no penso que ens van cremar. O sigui, el que passa que ell també el primer any sí que ho va fer molt bé i després el segon any ja es va deixar anar una mica, perquè el primer any el que treballava i això era el que jugava. El segon any ja la cosa va canviar, ja es fixava més en els noms i el que tenia més nom i això era el que jugava. Si en canvi el primer any era el jugador que currava i que treballava, aquest jugava. No hi ha un perill de que repeteixi la història ara? Bueno, jo sincerament, jo estic molt content de tal com estan jugant, de la forma de treballar que té aquest entrenador. Jo penso que parla molt amb els jugadors i bueno, la prova d'això és que tu veus els jugadors quan acaben el partit o quan el canvien i es donen una abraçada i fan broma i jo penso que això és molt important. Això vol dir que estan contents amb l'entrenador i principalment jo penso que físicament estan increïbles. O sigui, físicament estan treballant molt bé i tècnicament, bueno, per treure-li la pilota al Barça ara mateix tens que treballar molt. Jo diria per treure-li la pilota a Pedri. No, bueno, sí, exacte. Sí, perquè Pedri, quan té la pilota, bueno, és que perquè perdi una pilota el Pedri li tenen que fer falta, si no és impossible. Pronòstic per a la tornada de la Copa del Rei, Paco, com ho veus això? Jo penso que guanyarem 1-2.
O sigui, ja tens el resultat. No havia dit resultat, he dit pronòstic, però... No, sí, a veure ja t'ho dic jo. Quines Jo penso, vibracions. sincerament, mira, jo penso que l'Atlètic de Madrid, o sigui, sempre juga de la mateixa manera. L'entrenador porta, jo què sé, els anys que porta al club i sempre juga de la mateixa manera. O sigui, si aquest entrenador jugués una mica més a l'atac, no a defensa tant, jo penso que hagués tret millors resultats dels que ha tret. Com es nota, Paco, que no has vingut abans, perquè el Salva ens ha fet una estadística dient que el Barça, tal dia com el 2 d'abril, no havia guanyat cap partit de la Copa. De Copa d'Europa i de Copa del Rei o de Copa d'Espanya. Vull dir que això no sé si et farà canviar d'opinió, eh? Bueno, no sé. No, jo penso, jo sincerament, jo penso això, I penso que ara mateix nosaltres, o sigui, el Barça ara mateix, qualsevol equip li té por. O sigui, li té por perquè és... Mira, el diumenge, ahir mateix, contra el Girona, havien estudiat com jugar contra el Barça, que el Barça jugava amb la defensa molt adelantada, però és igual. El Barça sí que l'agafaràs una vegada, però si et fan un gol i tu has ficat 3, bueno, ja està bé. Ja està. Paco, no t'ho he explicat, però nosaltres acabem el programa perquè el Salva ens fa un qüestionari de 5 preguntes que no les sap ningú. Deixa'm dir-te a tu i al Salva, perquè el Salva la setmana passada no hi era, però ens va fer les preguntes, i el dia que el Salva no hi és, jo em vaig encertar 4. És a dir, va ser una cosa excepcional, perquè sempre n'encerto una. Per tant, tu no et preocupis i ens deixem portar per al Salva a veure què tal avui. Aviam. Bueno, bé, aleshores agafeu tots boli i apunteu i després ja em direu les respostes que teniu encertades. No val agafar el mòbil. Jo sé que Paco no l'agafarà perquè està amb la pantalla, però els altres, al tanto que us veig en la cara molt baixada cap avall. No, per tant, tenim... Open el mòbil. Bé, la primera pregunta diu, si us dic que el Barça guanya a Saragossa el partit de tornada de la Copa un 30 de març per 0-9, i que els autors dels gols van ser Alcántara, 3 gols, Samitier, 3 gols també, Gràcia, 2 gols, i Sagi Barba, 2 gols més, de quin any estic parlant? A. 1910, B. 1924, C. 1936 i D. 1951. Repeteixo els autors dels gols: Alcántara, Samitier, Gràcia i Sagi Barba. 1910, 1924, la B, la C, 1936 i la D, 1951. Cal dir que aquest partit es va suspendre als 80 minuts perquè va haver una batussa brutal entre els jugadors. Hosti, i anaven 0-9. 0-9, sí. Hòstia. Amb 10 minuts podem fer més, Anem a la segona pregunta, vinga. El 30 de març de 1975 va jugar el Barça contra l'Espanyol. Bona notícia per al Jordi Gairín. Barça 4, Espanyol 1. Els gols es van fer Heredia i Reixac. Però la pregunta és, quin golejador poc reconegut va fer els altres 2 gols? Apartat A, Martí Filosia. Apartat B, Manolo Clares. Apartat C, Romerito. I apartat D, Vitor Roque. M'encanta. Aquesta us la posa fàcil, Sí, per mi no és, és Vitor Roque segur. Anava a posar una resposta Paco Clos, per a que picareu. Home, segur que l'hagués fallat, jo també. La tercera. Aquesta si heu estat atents al programa, la Queralt m'ha fet un spoiler de por, Però bueno, ja la tenia preparada. Oh, quin... Avui fa 40 anys que el Barça es presentava a casa contra l'Sporting de Gijón sent campió de Lliga.
El resultat va ser de 2-0 a favor del Barça, un gol del nostre convidat, Paco Clos, però qui va fer l'altre? Apartat A, Rojo, apartat B, Archibald, apartat C, Lineker i Va, D, va. Romerito. No, a veure quin t'inventes, ara jo anava a dir. Ai, Home, torna Romerito... a dir l'ordre, sisplau, que ja m'he perdut. Apartat A, Rojo, el B, Archibald, C, Lineker i D, Romerito. Jo Val. ho he dit al programa. Vale, no ho tornes a dir. No ho diré. Apartat 4, pregunta número 4. 31 de març del 2010. El Barça empata a camp de l'Arsenal, 2-2. Als quarts de final i era l'anada. Quin jugador de més de 1,85 m, al tanto, quin jugador d'una alçada de més de 1,85 m va fer els dos gols? A, Yaya Touré, B, Messi, C, Ibrahimovic i D, Piqué. No, pues sí, mira, tu fas com els meus alumnes, no m'escolten. A veure, què no has escoltat? L'any era 2010. 2010. A, Yaya Touré, B, Messi, C, Ibrahimovic i D, Piqué. I anem a l'última. Vinga. L'1 d'abril de 1953 es juga un amistós a Manresa. Va guanyar el Barça 3-4. Gols d'Aldeco a Yaloi. Ojo, els altres dos gols els va fer l'únic jugador l'únic jugador txec de Txèquia de tota la història del Futbol Club Barcelona. L'únic jugador txec de tota la història del Futbol Club Barcelona. Apartat A, Chigrinsky. Apartat B, Silverstein Zeder. Kubala i D, Hanke. Chigrinsky, Silverstein Zeder, Kubala o Hanke. Xiripa. Aquesta... Home, jo crec que... Jo dic txec. Si mireu les nacionalitats... No podem mirar el mòbil! Entre els quatre només hi ha un txec. Pues jo no sé. Sí. Molt bé. Pues anem a resultats i em dieu ja si heu aprovat o heu suspès avui i posaré la nota en el llibre meu de notes i a veure qui passa bé i qui passa unes bones Pasques. A veure, el número 1, el resultat era B, 1924, lògicament. 24, també el tinc. En els altres anys Samitier ja no estava, per exemple, i Alcántara. El 2 era el gran Manolo Marcallà, Manolo Clares, era lògic també. Quina lletra era? La B. Ostres, aquesta l'havia posat a voleo, Ni Filosia, ni Romerito, ni Víctor Roque, evidentment, estaven al Barça. El 3, ja ho has dit tu, era Rojo, el germà de Paco Clos, el gran Rojo, la veritat que... Mira, m'agradaria un dia que tenir-lo al programa perquè també m'han explicat que és una persona encantadora. No el conec personalment i és un contrapendent que tinc, Paco. Doncs és sensacional, com tu has dit, és una persona increïble. Bueno, la 4 era, evidentment, Ibrahimovic. La C, faré ple. La C. I la 5, Chigrinsky, evidentment, no, perquè fa 4 dies. El Zeder va ser l'únic jugador que era hongarès i va morir en un camp de concentració nazi. Kubala era hongarès també i l'únic que quedava és Jiri Hanke, que era un jugador que va patir molt, primer a causa dels nazis i després per causa dels comunistes de la Unió Soviètica que van invadir Hongria. Molt bé, com ha anat la cosa? Fantàstic! Ha fet el ple. Jo he fet el pleno. Jo he fet el ple. Jo també. Jo m'he dat el 3. Com ha anat, Paco?
Jo no, jo he fet l'any 24, el de Clares, el de Rojo, el Sí. d'Ibrahimovic, però l'altre, l'última no tenia ni idea. Pues, Bueno, no està malament, eh? Aquí han vingut convidats que només n'han encertat dos, eh? Està molt bé, Paco. O Tens una. un notable per Paco. Bueno. I tu quantes, Queralt? jo avui les he encertat totes. Ostres, aquí... Molt bé. Aquests són els apunts que em prenc perquè quan dius les dates... Abans del programa es veu que ja em polleu bé, eh? No, Molt bé. tot el contrari. És perquè... Saps per què? Perquè has baixat el nivell i s'està notant amb els meus resultats. Perquè que la que suspengui ara provi tot, això és cosa del professor que no fa bé els exàmens, que els fa fàcils. Sí. I el Jordi també totes, no? Com jo? Jo totes, sí. Però el teu... Escolta, Paco, una pregunta d'última hora que el volia fer. Digue'm. Com va ser la teua etapa amb Maradona? Bueno, la veritat és que molt bé. O sigui, a nosaltres, quan jo vaig arribar, quan jo vaig debutar, el primer partit que em van convocar va ser al camp de l'Espanyol perquè ell estava una mica lesionat i això, i vaig anar convocat però no vaig jugar. I després, al camp de l'Atlètic de Madrid, va ser el primer partit que vaig jugar, que vaig debutar, però sincerament, nosaltres, amb la gent jove, o sigui, i ell era jove com nosaltres, era una persona excepcional, però excepcional. O sigui, sempre ha intentat defensar el company, o sigui, i ha lluitat pel company, perquè, ha fet moltes coses per la plantilla per tot l'equip. O sigui, no per ell, sinó sempre mirava pel bé de tot l'equip. I jo amb ell, la veritat, des que vaig tindre, des que va passar allò de la baralla, doncs per mi va ser molt especial en mi. O sigui, es portava molt bé, sincerament. O sigui, sempre m'havia dit que era d'agrair tot el que jo havia fet, i jo ho he dit i ho diré moltes vegades, ho faria per qualsevol company. O sigui, i ho tornaria a repetir si passés. O sigui, ha sigut una taca que tinc a la meva carrera esportiva, perquè no tindria que haver passat mai, però si tornés a passar per defensar un company ho tornaria a fer. Estic d'acord amb tu, sí. Doncs, Paco, amb aquesta resposta i amb aquest qüestionari, nosaltres deixem el programa d'avui aquí. Gràcies per haver-nos acompanyat. T'has connectat abans de l'hora que teníem prevista, perquè el Paco em deia que no podia fins a certa hora i s'ha connectat abans del previst. Per tant, gràcies també per la teva implicació, per haver pogut estar avui amb nosaltres. I a veure què passa aquesta setmana amb l'Atlètic de Madrid. Espero que l'encertis, la veritat. Aviam. Molt bé. Esperem que sí. I a vosaltres, Josep, Ramon, Salva i Jordi, bona nit i ens retrobem la setmana que ve. Ens veiem la setmana que ve. Molt bé, gràcies a tots, bona nit. A tu, Paco. Adeu. Adeu. Això una manera